Moltíssimes gràcies per ser aquí, amics, companys, regatistes, patinaires. Normalment ens veiem a l'aigua, som gent navegant, tots els que estem aquí, però avui estem per celebrar el sopar anual i per celebrar també els èxits dels que van primer. Avui s'acaba, per mi s'acaba una època, s'acaba una etapa, s'acaba l'etapa de la DIPAF. Sabeu que em presento a les eleccions de la Federació Catalana de Vela i que tant si guanyo com si no guanyo, doncs la DIPAF serà una etapa que hauré enllestit com a president. En aquest sentit, dir-vos que bé, aquest sopar pren una especial nostàlgia en aquest sentit, perquè des de la meva presidència podem dir que serà l'últim sopar de la DIPAF com a president d'aquesta. Per això volia fer un breu resum d'aquests últims 5 anys, des d'aquell octubre de l'any 2004 al Club Nàutic de Sitges, quan vam sortir elegits la nostra junta directiva. I aquests últims 5 anys no han sigut fàcils. Tots recordarem, sobretot els 2 primers anys, la dificultat de la fibra i de la fusta, les disputes que vàrem tenir, que vàrem arribar inclús a tribunals. Jo, en perspectiva, quan m'ho miro, penso, Déu-n'hi-do, però en tot cas el que sí que estic molt content i molt orgullós és que avui, aquells que fa 3 anys estàvem enfrontats als tribunals, no només estem navegant junts, sinó que podem sopar junts, podem sortir de festa junts i estem treballant tots units pel mateix objectiu, que és la promoció del patí. Aquest èxit, aquesta unió, no fora possible si no hagués sigut de l'esforç de molta gent, però sobretot del que podríem dir que és el nostre patriarca, el senyor Ramon Huertas, i també de l'Oriol Castellà, que van ser els 2 principals actors per aconseguir la pau a la nostra classe. En aquests últims 5 anys hem convertit la DIPAF, la classe, la gestió d'aquesta classe de vela lleugera, en un referent, no només a Catalunya, sinó també a l'estat espanyol i a Europa. Per què dic això? Mira, quan jo vaig a la Federació Espanyola, allà a Madrid, que últimament, per cert, no hi vaig, però quan hi anava me'n recordo perfectament com els secretaris de classe de les altres classes de vela lleugera em deien, escolta'm, i com pot ser que sortiu tant vosaltres a les notícies, no? I escolta'm, i aquests diners, i com heu aconseguit això, no? I la pàgina web aquesta, i ostres, i per què teniu tant moviment, no? I tanta, diguem-ne, repercussió, i això de comunicació, i les entrevistes, i els vídeos, i això, i com ho feu, i escolta, nosaltres que passem pena per organitzar un campionat, i vosaltres, escolta'm, aquí. Doncs bueno, això ho fem perquè hi ha molta il·lusió, moltes ganes, però sobretot perquè hem aplicat un model que la nostra junta hi va creure de seguida, que és el model del cercle virtuós, que en diem, que està format per 4 bases, principalment. La primera és tenir repercussió en premsa, que és una de les coses que hem aconseguit i ara hi entraré. La segona és poder tenir patrocini, que també ha sigut una de les coses, un dels èxits que podem dir que hem tingut. La tercera era aquests diners del patrocini, derivar-los cap als clubs dels regatistes per poder crear afició. I amb aquesta afició el que fem és augmentar el nombre de navegants i per tant també més gent que consumeix els mitjans de comunicació i així tanquem el cercle virtuós. En el primer dels aspectes, crec que si mirem aquests últims 5 anys hem sortit al Talassa, a La Vanguardia, a l'AS, al Mundo Deportivo, al Periódico, a l'Avui, al TV3, Televisió Espanyola, Canal 33, al 100% Regates, al Navegar, i a moltes de revistes que ara no especifico, però el que sí que crec que és destacable és que ha sigut l'època amb més repercussió de la classe patia. Però tot això, i això ja ho vaig dir l'any passat, però no me'n canso de repetir-ho, tot això ha sigut una aposta de la nostra junta directiva, però sobretot ha sigut un bon treball fet per la Raquel, que any rere any continua aguantant no només la premsa, sinó també el president de la DIPAF, que sempre no és fàcil, i per tant ha sigut un dels èxits i ha sigut gràcies a la bona feina que la Raquel ha fet. Pel que fa al segon pilar d'aquest cercle virtuós, que és el patrocini, principalment Espaitir, però ja en parlarem més endavant. Hem tingut altres patrocinadors com la Caixa, Caixa Catalunya, Caixa Tarragona, Afició Art, Pol Viatges, Puig Pi4, Xupa-Xups, Pedros Bots i altres, Fundació d'Estima Menorca i altres sponsoritzacions.
que això ens ha permès, aquests diners ens han permès poder ajudar els júniors. Els júniors sempre hem intentat mimar-los des de l'ADIPAP, regalar peles, ajudar-los als desplaçaments dels campionats, portar-los cap a Bèlgica. En aquest tercer pilar, que és el fet d'agafar aquest patrocini que aconseguim gràcies a la premsa i derivar-lo als clubs, també crec que és destacable dir que, primer, tots els clubs que han format part del nostre circuit Espaintir ADIPAP, no només d'aquest any sinó també de l'any passat, han rebut subvencions entre 500 i 2.000 euros per fer la regata, que jo crec que això és un fet destacable, però sobretot hi ha una de les coses que també crec que ens en podem sentir molt orgullosos, que és la feina de comunicació que hem fet. És a dir, abans es feien les regates igual que es fan ara, però ara no només es fan, sinó que sabem que les fem i la gent sap que les fa. I tenim un lloc, que és la pàgina web, tenim la premsa que ens fa promoció d'aquesta, però sobretot la tasca que aquest últim any ha vingut desenvolupant la Mireia amb els seus vídeos, que avui s'ha posat com a exemple ara a filmar el vídeo també, doncs la feina que ha fet de vídeos, de fotos, de penjar les cròniques en el moment a la pàgina web. Amb això també hem sigut un referent i això també és gràcies a la Mireia per fer la feina i fer-la ben feta, que això és important. Per tant, hem donat un valor afegit a les regates. Hi ha una de les altres coses que també hem fet aquest últim any, que ha sigut externalitzar el servei de gestió amb l'empresa d'assessorament d'assegurances de Puig Pi4, que el que hem fet, a part de que formi part també com a patrocinador, ha sigut externalitzar el servei de gestió pel futur. El que direm és que hi hagi un bon servei de gestió pels socis, d'alta i baixes, control de cobraments, etc., més tot el tema d'assegurances que ja heu pogut veure tant a la pàgina web com en els vídeos que hem anat penjant. Pel que fa a nous formats de regata, hem creat, ja el 2006 vam crear el format de regata de la Volta a l'Illa, la Volta a l'Illa Menorca, que és un format de regata diferent del triangle convencional, però la Volta a Menorca no hauria sigut possible no només sense la il·lusió que hi vam posar els organitzadors, sinó el suport que varen tenir des de l'empresa Espaintir i sobretot de la família Gai. En aquests moments estem als 450 socis, per tant hem triplicat pràcticament el número de socis que nosaltres vam agafar, que la Junta Directiva va agafar, i això és un senyal que la gent estava contenta amb com es feien les coses i per tant que dipositava la confiança en nosaltres. En el cor de les persones sempre només hi cap, diguem-ne, principalment un amor, i aquest amor evidentment és el del patir. Sí que us voldria agrair molt sincerament la confiança que vareu fer la classe, els patinaires, vareu fer a la nostra junta, però sobretot a la meva persona per liderar aquesta classe, i per això us estic molt agraït. I per sobre de tot això, agrair l'amistat de tots aquests 5 anys que he tingut amb tots vosaltres.